Pueblo, que l'any 2018 va fer el centenari, se n'han fet molts actes, nosaltres mantenim viu aquest homenatge i veureu una situació una mica estranya. I el Francesc Cotxet, que és l'autor dels textos, doncs ha recreat un parell de situacions fictícies en la que veureu el Manuel de Pedrolo, en la primera, relacionant-se amb l'autoritat incompetent, i que veureu que és molt, molt divertit. I la segona part, veureu el Manuel de Pedrolo que s'hi relaciona amb altres escriptors, amb el Joan Brossa i també amb el Fernando Arrabal, amb una situació totalment, diguéssim que absurda, però no dir que surrealista, i que també farà que us ho passeu molt bé. No us entretinc més, només és això, sabeu que aquí no es pot fumar, no es pot córrer pels passadissos, no es pot tenir el mòbil engegat, heu d'estar molt atents, heu d'aplaudir molt i s'ho de passar molt bé. D'acord? Doncs això, i si no demà a la tarda no sabeu què fer, veniu que també farem una obra molt, molt entretinguda per dues, una companyia de dues noies joves, que ho fan molt bé, que es diuen Les Curtes. Ara us deixo amb el Pedrolo i companyia. Gràcies. Manuel de Pedrolo i Molina va néixer al castell de l'Aranyó, a la Segarra, el dia 1 d'abril de 1918. Com a escriptor, va cultivar tots els gèneres, tots li servien per explicar el seu pensament i per recrear nous mons. Té un centenar llarg d'obres publicades, la majoria força anys després de ser escrites per culpa de la censura. Pedrolo va tenir una acollida de públic excel·lent i és l'autor en llengua catalana més llegit, sobretot en novel·la. És recordat pel públic per la novel·la de ciència-ficció Mecanoscrit del segon origen. Va mantenir sempre les seves fermes conviccions ideològiques, un intel·lectual compromès amb el seu temps i el seu país, i un ferm defensor dels països catalans independents. Va ser l'escriptor més perseguit per la censura franquista. Va morir el 26 de juny de 1990, als 72 anys. Joan Brossa i Cuervo va néixer a Barcelona el dia 19 de gener de 1919. Va produir poesia de tota mena, va explorar nous horitzons, va realitzar projectes ben diversos amb altres artistes i va interessar-se per tot allò que escapés de la paraula escrita. Però Brossa no existia en els gèneres ni les fronteres entre les arts. A finals dels anys 40, influït pel marxisme, va prendre consciència de la necessitat que l'artista es comprometés amb la societat. Als anys 70, la seva obra poètica, molt crítica amb el règim, va ser mutilada pels censors. Fou un dels fundadors del grup artístic avantguardista Cau al Set, l'any 1948, i un dels primers defensors de la poesia visual. La seva obra creativa abraçava tots els aspectes de l'art: la poesia, la prosa, el cinema, el teatre, la música, el cabaret, la màgia, el circ i les arts plàstiques. Va morir a Barcelona el 30 de desembre de 1998. Fernando Arrabal Terán, escriptor i cineasta, va néixer a Melilla l'1 d'agost de 1932. Es va autoexiliar a França l'any 1955. L'any 1963 va fundar el grup Pánico. Amic d'Andy Warhol i de Tristan Tzara, va passar 3 anys al grup surrealista d'André Breton, per la qual cosa és considerat l'únic supervivent dels 4 avatars de la modernitat. Des de mitjan anys 70 va aconseguir un veritable reconeixement a Espanya. La seva carta al general Franco va tenir especial repercussió publicada en vida del dictador. El 5 d'octubre de 1989 va intervenir com a contertulià al programa de la primera de televisió espanyola El Mundo por Montera, completament ampliat, el programa nocturn presentat per Fernando Sánchez Dragó, que aquell dia tractava el tema del mil·lenarisme. Va dirigir 7 llargmetratges, va publicar 14 novel·les, centenars de llibres de poesia i diversos assajos, entre els quals destaquen els seus llibres d'escacs. No tenim constància que aquests 3 personatges coincidissin en temps i llocs, però si hagués estat així, potser podríem contemplar escenes com les que us presentem a continuació. Que vingui la grua. És que s'ha pensat, home, qui amaga aquí dintre, eh?
directiva municipal! Eh? Oh, ha estat algun de vostès? Eh? Qui ha deixat el cotxe aquí, sobre de la vorella? Ha estat vostè? Ha estat algú de vostè? No sortirem d'aquí, eh? No sortirem d'aquí fins que no surti el culpable! Eh? Qui s'ha atrevit, home, a violar la llei d'aquesta manera? Què sap pensar? Haurem de clausurar la sala? A veure, segur que no ha estat vostè? No? Que ha vingut a peu? Sí. He de passar el parte. He de passar el parte a l'oficina central. Aquest sujet. Aquesta paraula, perquè és tan estranya com la seva senyora. Escolta, digue'm una cosa.
Això li passa amb totes les lletres, només amb la lletra D. Només amb la lletra D. Ja. I sap si això s'encomana? No, serà vostè aprensiu? No, no, miri, jo sóc moltes coses, però aprensiu no ho sóc. Ja. I si no és aprensiu, vostè què és? Doncs sóc escriptor. Ah, escriptor. Li estranya. No, a mi no m'estranya res. Si sabigués vostè tot el que he hagut de veure. Oh, ja m'ho imagino, m'ho imagino. Ah, doncs deu tenir vostè molta imaginació. Sense falsa modèstia, li he de confessar que per ser escriptor se n'ha de tenir molta imaginació. Ja. I, per fi, sí, ha d'estar molta estona més. Oh, que em calgui fins que enllestí un encàrrec que m'acaben de dir. Té permís? Alguns. Molt bé, per això només li demano un, el que cal per poder exercir d'escriptor avui, ara i aquí. I per això també donen premis? De premis? Permís, he dit permís. De premis. Vaja, els papers, va, els papers. Molt bé, van en quants en vol. Aquí tinc un. Sí. Dos. Dos. Tres. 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 Tres conejos en un árbol tocando el tambor, que sí, que no, que sí los he visto yo. Tres conejos en un árbol tocando el tambor, que sí, que no, que sí los he visto yo. Els papers, vull els papers segellats, timbrats, acceptats, enregistrats, complimentats, compulsats, rubricats, legalitzats. Com legalitzats, també? No, aquests els primers, sí. Bé, va, deixi'm veure. Veure? Veure. Veure? Doncs vegi, vegi el que vulgui, si és que es pot veure tant de servei. Bé, que jo també faré un treguet. Sí, no, no, no. Volia dir que em deixés veure, de mirar, de regardar, que diuen els francesos. Ah, Perquè tinc entès que vostè també tradueix. Faig el que puc, sí. Deixi veure què escriu. No, no pot ser. No, millor dir, no li agrada mai. Per què? Perquè és del tot il·legal. Ah. I prou, eh? Ah, i prou. Ah. A veure, volia dir. A veure. Pot ser perillós. Explota? El sistema. Però el sistema funciona. Perquè explota. Fa l'efecte que vostè durant tota aquesta estona m'està posant a prova, em posa paranys lingüístics a cada cosa que li dic. Perdoni, perdoni, li recordo que ha estat vostè qui ha vingut a envair la meva àrea de capacitat creativa. És la meva obligació. Com que és la seva obligació? Jo de saber tot el que passa en aquesta ciutat. Sí. Ah. Veu? Sí. Sí, bé, que tot això em fa a mi ser. No, veu, veu de mirar, de donar-se que també vostè soluciona les coses amb un... No, jo no soluciono res. I així doncs, per què escriu, si no serveix per solucionar-les? Doncs perquè observo i explico. Bé, igual que jo. Igual que vostè, qui? Això, això. I? Què, i què? Què? Tants. Aquest. Doncs una història. Història? Història de què? De lladres i cerdos? Ara estic escrivint una història impossible. Impossible? Per què impossible? Doncs perquè intento explicar com construir una absència. Una absència? Ja. Doncs no ho veig. És que vostè no ho podrà entendre mai. I per què ho diu això? No, perquè vostè és el sistema. Continuo sense entendre-ho. No busqui en la seva imaginació que mai hi trobarà la resposta. I així doncs com ho podré entendre, com? Només si jo li dic quina és l'absència. Molt bé, molt bé. Endavant, provem-ho. Està preparat? Més que mai, mai com ara. Molt bé. Doncs és l'absència. Sí. L'absència. Què? De llibertat! Oh, és vostè un revolucionari! No, jo només sóc escriptor. Que és un toque revolucionari. Va, incompte, deixem-ho en compte. Revolucionari.
Sí. De què? Ah, sí. Sí, un momentet. Sí. Sí, sí, no. No s'ha mogut, no. El detinc. Ah. Incòmode? És prou greu com per detenir-lo? Ja. No. Noble? Noble? Ah, de la baixa noblesa. Sí. Sí, i tant. A les seves ordres. A les seves ordres. No. Per ser que fa temps que vostè cria malves, Déu-n'hi-do del dia que m'està donant a mi, eh? Senyor noble. I ja saps que la noblesa... La meva noblesa no cotitza en borsa. Però sempre té les cartes marcades, la noblesa sempre pressura, eh? Vol dir? Miri, no estic gens d'acord amb vostè. Tot i que no seré jo qui defensarà un estament decadent, improductiu i paràsit. Bé, pel que m'han dit ara que m'han trucat, vostè va néixer pocs dies després que morís en Gabriel, el príncip. Pel seu cognom segur que també era noble. El príncip, diu? Gabriel, el príncip? Sí, sí, sí. El que va matar la ciutat d'Àustria a Sarajevo i que va ser el detonant de la Primera Guerra Mundial. Aquest mateix sujeto, un revolucionari! Vostè deu ser la seva reencarnació. Escolti, no em pot acusar de res, senyor agent. Només d'haver confós el vi amb l'aigua i crec que això està acusant la nostra conversa. De tota manera, bevem. Estic de servei? No ho veu? Ho veu? I tant crec. I tant crec, i tant crec. Priorat. Priorat i de bo. Priorat, però vostè no és de la Sagrada? Sí, però per brindar millor un bon priorat. Molt bé. Ara que aquest treure m'ha fet venir la vista clara per veure millor, ja veig que vostè no pot ser ni príncep, ni príncip, ni res. És massa lleig i bigotut per ser príncep. No, no sóc cap príncep. I això que va néixer en un castell, me l'ha guanyat. Me l'ha guanyat qui, el castell o jo? Vostè, vostè, està clar, vostè. Però esclar que amb aquell nom... tot era possible. No? Ja ho va jurar-li vostè, que pot servir. Manuel de Pedrolo y Molina, per a ell fos. Volia dir el nom aquest del castell que el va veure néixer. Ah, sí, el castell d'Aranyó, a la Segarra. L'Aranyó, sí. I per un segurat, i per si m'ho demanen, per m'informa. L'Aranyó, li ve pel fet de ser el marit de l'Aranya. Entenc que si hi ha un castell, Aranyó n'hi ha d'haver un altre que es digui Aranya, m'equivoco. No, l'autoritat no s'equivoca mai. La seva infal·libilitat està tan acreditada com la del papa de la Roma. Molt bé, davant la discrepància, però val sempre la paraula de l'autoritat. Ah, sí, per això és l'autoritat. Si no, seria una altra cosa. Com per exemple, Aranyó, que si no és el marit de l'aranya, doncs hauria de ser una altra cosa. Sempre que l'autoritat no ho posés en dubte. Va, resolir una mica més a poc, que ho he de notar tot, per si em demanen aquestes explicacions. Perquè sembla que vostè és important i voldrà un informe exhaustiu. Qui? El sistema. Clar, sempre el sistema. Bé, ja podem procedir. Va, molt bé, d'acord, és que la seva ja va bé. No, aquí les ordres les dono jo. Voldran saber què estava escrivint vostè aquí a la plaça de la ciutat. Volia potser emmetzinar les fràgils vents de la pobra gent valeable i voluble. La pobra gent acomodada i acrítica d'aquesta ciutat. Doncs no, miri, estava escrivint en aquest moment. En aquell moment estava escrivint prosa poètica. Vejam si m'aclaro. Prosa o poesia? Prosa poètica. Continuo sense entendre'l. Vejam, llegeixi una mica. Sí, m'aclaro. Els tentacles, simplement sobre la terra, feien ésser en el món, però també ésser per la mort, com documents de dimensions mentals, que arreu on vagin les paraules, són esberla del silenci, una sonda de temps, un pisat de trànsit. Aquesta és la història impossible del que parlava abans, la tan revolucionària. Ha entès alguna cosa?
No, jo em sento satisfet si el sistema no... El poder! No, no, si el poder del sistema no entén res. Si queda sec enmig de les meves paraules, si sordeja davant de les evidències. Sí, que complicat ho fa vostè tot. Miri, si li sembla bé, posaré que vostè, mentre escriu, fa teatre. Sí, i a veure què passa, ja sap vostè que el teatre sempre és un hi-hi-ha-ha i que mai ningú s'ho pren massa seriosament, oi? Doncs a veure què passa. A veure què passa, a veure, doncs, a veure què passa. Doncs vinga, vagi al mateix. Què serà? Va bé. Bon priorat aquest, eh? És dels que fa la sang espessa, eh? Sí. Doncs el que li deia que... posaria que vostè, mentre escriu, fa teatre. Digui? Sí. Ah, que de teatre res de res? Home, jo m'ho podrien haver dit abans, oi? O sigui que escriptor i prou. Ah, i prou tampoc perquè va estar pels camps. Bé, ell era noble, potser sí que en tenia molts de camps i de boscos. Recorda aquella cosita? Quan un bote se quema, el pasullo se quema, senyor Conde! Sembla que era del perico, oi? Sí. Ja, quasi, ja sé, no té cap gràcia, sí. Ja, d'acord, a les seves ordres, sí. En res de teatre, ha quedat tot, res de teatre. Ui, m'ha penjat. Té problemes amb el poder, amb els sistemes? Amb tot plegat. Ara es veu que de teatre ni parlant, eh? I li han dit per què? Perquè es veu que vostè se'l considera d'un moviment que en diuen teatre de l'absurd, eh? I això de la petita absurditat la té el poder. I això és greu? No ho sé, però m'han dit que vostè és incòmode. I li han dit que és incòmode. Vostè, perquè no entenen res. I creu que serviria d'alguna cosa que els hi expliqués jo? No ho crec. Pensi que els fonaments del sistema són més sòlids que els del seu castell de nom aràcnid. Caram, deu ser complicat això de fer de policia. Sí, no ho sap vostè prou. I miri que vostè deu saber de coses, eh? Vostè que és escriptor. Il·lustre. No m'enllustri, no m'enllustri tant, que no hi ha res. Només era una opinió. Està escrivint alguna cosa sobre agricultura? No, ben bé. Estic escrivint uns contes que en el seu conjunt es diran trajecte final. Que li ha fet pensar que estava escrivint sobre agricultura? Perquè en una quartilla he vist el dibuix d'una falç i un martell i he pensat que aquest home sap tant que fins i tot escriu tractats d'agricultura. Perquè el castell aquell també deu tenir terres, oi? I una cosa m'ha posat a l'altra, he començat a lucubrar i... Ja, en fi, és la meva opinió. Ja, però la seva opinió no li he demanat pas, jo. No, però és que jo soc molt generós i opino de franc. Ah, mira, estaria bé que l'autoritat, la llei i l'ordre també vestís de franc. De franc, no, de franc. Volia dir gratis. Ah, sí, una autoritat gens racima, pel que veig. Com? Com ho diu? Com que? Per què ho diu? Abans li he preguntat si era perillós el que vostè escrivia. Sí, ho recordo. I jo li he respost que pot ser perillós. Explota el sistema. Oh, però el sistema funciona! Perquè explota! Què? Ha acabat aquest manuscrit que era confiscat. Molt bé, doncs. Se'l pot quedar. I no li importa fer-me la feina feta? Clar que m'importa, sóc generós, però no sóc imbècil. I què farà ara? Doncs ja ho veu. Senyor agent, començaré un altre d'escrit. Però què? Es dirà mecanoscrit de segon origen. No!
Claro. Milenarismo es demasiado ambiguo y ya de por sí exagerado. Si la gente no sabe qué va a hacer mañana, ¿cómo va a interesarse por algo que piensa que nunca va a ocurrir? El apocalipsis nos alcanzará y ni siquiera estaremos preparados para comprender qué será nuestro final. Centurismo. Claro. Un milenarismo dividido por 10. Tampoco sé si se entenderá. 100 años. Un milenarismo de 100 años. Eso significa el juicio final a la vuelta de la esquina. Y ni siquiera si nadie se siente interpelado. Voy a salir de dudas. Operadora, operadora, póngame con Dios. Pero por Dios, claro que he dicho Dios. ¿No he sido suficientemente claro? Sí, sí, con Dios. Exacto, el mismo. Sí. Ay. Dios, Dios, Dios mío y Señor mío, estoy en una encrucijada. No, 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 no en un cruce semafórico. El taxi lo domino bien. Es algo más trascendental. Y quizá tú, no, no, quizá tú, no, mejor dicho, solo tú puedes sacarme de dudas. Pero Dios, tú en tu inmensa sabiduría, ya sabes a qué me enfrento. Todo vale. ¿Puedo definirlo como quiera? ¿Sí? Claro, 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 claro. Todo menos mesianismo que te pertenece, sí. Sí, claro, claro, todo te pertenece, sí, sí, Dios, sí, sí. Nadie lo duda, tú eres omnipresente y omnisapiente y omnisciente y eso, sí, Dios, lo pensaré, lo pensaré. Gracias, Dios, gracias, Dios. Ay, adiós, Dios. Cuídate. Ja vaig tard. Ja vaig tard. Ja vaig tard. Comprometida, com passa més ràpid el temps, eh? Hablar con Dios siempre me proporciona disfrutar de un tiempo áureo. Ja són 4:45. Les 8 del vespre, tot un dia per un. Les 12 del mediodía. És l'hora de l'Àngelus. Sap vostè si aquí és final de trajecte? Tinc entès que és trajecte final. I sap si ja ha passat l'últim autobús? Jo acabo de dir que és trajecte final i si és final, aleshores no passa. Es deté, s'atura, s'acaba. És trajecte final. Però tal com ho explica vostè, no seria trajecte final, sinó final de trajecte. Però deixem-ho, encara que el tanto monta no sigui igual que el monta tanto, digui'm, i així, vostè què hi fa aquí si ja s'ha acabat el servei del concurs? Espero. Espera. Per si de cas. Per si de cas, què? Doncs que donada la importància del nostre destí hagin decidit posar més autobusos en aquesta línia. Perquè són tan àgils amb les seves decisions. No en tingui cap dubte. Hauria de veure com corren per censurar els meus escrits. No em queda més remei que donar-li la raó. Baixant. Són 4:45 al meu rellotge. Vostè creu que encara s'ha de pretendre agafar algun autobús cap al nostre destí? Em sembla que no. De fet, crec que l'últim era el 7. És l'hora de l'Àngelus. Però què diu aquest home? Jo tinc 4:45, i de 6, i de 7, i de 8. Per què té tantes hores el seu rellotge? Oh, és que el meu rellotge té tantes busques com hores del dia. I això per què? Tinc el costum, bé, no és el costum, és una circumstància, doncs com li deia, és com un costum això de no arribar als llocs mai a l'hora. I un rellotge amb infinites possibilitats em proporciona infinites excuses. Perquè, no sé si ho sap, però el rellotge no espera mai ningú, sempre camina.
Miri, Lorà. Miri quantes busques que té aquest rellotge. Clar, ara entenc, suposo que per això has arribat tard. Jo sempre arribo tard. I vagis on vagis? Sí, no importa el lloc. Jo sempre vaig just. De temps i de milla. Fins i tot quan em convoquen allà. Ah, tu hi vas? Al nostre destí? A un destí comú. A mi m'ha convidat. A mi també. Però no sé com anar, perquè jo no condueixo. Jo tampoc. Pensava que amb aquest autobús... Sí, a mi també m'havien dit que era un directe. Sí, un directe express. Sí. I vostè feia molt que s'esperava? Doncs pel que vaig fa un parell d'hores. Dret? No, jo no. El meu pare va estudiar dret, però no l'ha exercit mai. Què farem? No sé tu, però jo ja t'he dit que a mi m'hi espera't. A mi també. Així doncs no es queda altre remei que anar-hi. Ens hi necessiten. Ens hi necessiten, sense perdre temps. Temps? Temps? Sí, temps, temps. Amenaça pluja, sí. Bé, això és el que em diuen els meus ossos. A mi m'ha semblat veure un taxi. Podria ser una altra alternativa. La nostra alternativa. Fins i tot podríem vendre l'alternativa. Ai, a mi no m'agraden els toros. A mi només els del Boedo Ibérico. Però tot això conformar-se. Deixa'm aquest taxi. Allà. Cridem-lo? Sí, cridem-lo. Taxi! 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 Derrapando, viene Fernando. Senyores? Necessitem que ens portin. Destino? Jo vaig a trajecte final. Jo vaig a final de trajecte. Oh, muy bien. Suban. Oh, t'explico on les has de dur. No hace falta. Ya sé dónde van. Ho saps? De bo que saps on anem? A la guerra! A mi només m'havien dit que havia d'anar a trajecte final. Segur. A mi m'havien dit a final de trajecte. Què és, si no una guerra? Què diu aquest home? Ben mirat. Una guerra és tant un trajecte final com un final de trajecte. És l'esclocat dels homes quan es queden sense arguments defensables en el seu parlament. Però això és molt arriscat. No et falta raó, senyor. Brossa. Em dic Brossa. Joan Brossa. Escriptor i poeta del significat insignificant. Manuel de Pedro. Escriptor i pagador d'impostos. Fernando Raval, pendenciero, dramaturgo, dramático, taxista ocasional y con contactos al más alto nivel. ¿A qué nivel? Dios. Por Dios. El mismo. Muy bien, se está afrontando. Pujemos al taxi. ¡Un momento! Primero tengo que hacer la bajada de bandera. Esto es el himno de mi ciudad, Melilla. Acomódense. I digan, ¿a cuál de ellas? Què vol dir aquesta guerra? Suposo que ens està deixant triar quina guerra volem que ens porti. Tu tens alguna idea preconcebuda? Jo voldria anar a una guerra on per cada tret, en comptes d'eliminar una persona, se'n creessin dues. Crec que aquesta és ben bé la idea contrària del que es pretén en una guerra, que no s'altra la d'eliminar l'enemic, no obligar-lo. Enemic? Enemic? Enemic de qui? Perquè, aviam, vostè creu que, no sé, un home, posem per cas, de les muntanyes de Prades, que està cuidant el seu bestiar, té alguna cosa en contra o considera el seu enemic un terrissaire d'Aranjuez? Per exemple, perquè hi podria posar altres, Sí, jo també ho veig així, però aleshores et vindran els propagandistes que amb les seves arts mentideres intimidades et parlaran d'un concepte de pàtria que tu desconeixies. I et parlaran d'un futur no tan sols incert, sinó de subjugació. I tu et posaràs al servei dels interessos d'aquells que sí que tenen una cosa a perdre. Parlo de l'oligarquia, parlo de l'església, vaja, que en definitiva parlo del poder. Los señores ya se han decidido.
Porti'ns la que tingui més a mà. Ah, oh, pues la que tengo más a mà, no? No, no, home, no, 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 volem dir, volem dir la que trobis primer. Tu engegues aquest trastot de taxi i ens apropes al primer conflicte que trobis. Escolti una cosa. Vostè sap quan es guanya una guerra? Quan una de les parts capitula o bé es rendeix. I no és el mateix? No, no. La capitulació és quan les dues parts en conflicte es posen d'acord en els temes de la rendició. Vull dir, capitulació. És que ho fan per capítols. Cada capítol és un tema. Sí, sí, com ara els capítols d'una novel·la. Ah, això. Sí. És en prefaci, seqüela, prequela i índex. I postfaci. Sobretot no oblidem el postfaci. Postfaci, dius? Sí, postfaci. Sí. Home, sí, per ser per norma general, si hi ha un prefaci, vol dir que hi ha d'haver necessàriament un postfaci, perquè si no, és que no, n'hi hauria prou que hi hagués el faci. Ah, està bé, ara que ho diguis. Sí, ja. I la rendició què? Mira, sembla que ja m'ha arribat. Com ho sap? Perquè jo no sento, no se sent cap soroll de tret, ni remor de guerra. Però faulo de mort i no. Primera estació. Ven i ven i ven. Chiquillo, vente conmigo. No quiero para pelarte. De verdad, ya sabes para lo que digo. Jo em pregunto, quan saben que cal aturar una guerra? Quin és el moment de la capitulació o la rendició? No sé, deuen tenir els seus barets. Tants per cent? Sí, és de suposar que deu ser així. De fet, els exèrcits no tenen mai el mateix nombre de soldats, ni d'armes, ni de territori. Territori per defensar i territori per atacar. I soldats que abaten. I civils per atemorir. Però per dir-ho, haver-hi alguna comissió conjunta dels dos exèrcits o de totes les parts en conflicte per comptabilitzar les baixes. Per determinar qui guanya, no ho creu vostè? Jo no crec en gaires coses. La vida m'ha ensenyat que cal creure en poques coses i així el descensís serà bon. Em té intrigat això de la comptabilització o baremació dels avenços i retrocessos en una guerra. Censos. El que cal fer és censos. Com ha dit? Sí, censos. Sí. Censos, censos de què? Doncs sobretot de les vides arrabassades. Censos de morts. Censos on es descompten els que van morir dels cens dels vius que van començar un dia a guerrejar per una causa que no és que no hi creiessin, és que no l'entenien ni la sentien seva. Tornem al tema de la propaganda, oi? Ah. Allò que ha dit vostè abans, com era? Això que... Literalment? Sí, sisplau. Et parlaran d'un futur no tan sols incert, sinó de subjugació. I tu et posaràs al servei dels interessos d'aquells que sí que tenen una cosa a fer. Parlo de la oligarquia, de les bèsties. En definitiva, parlo del poder. Oh, esto como dicen los franceses es un déjà vu, un déjà vu. Oh, un déjà vu, oh. Sempre el poder. Però escolti una cosa. Això que deia vostè dels censos, i si sempre fossin els mateixos? Què vols dir? La guerra és una sagnia on es tracta d'eliminar les persones i arruïnar els enemics fins que no puguin continuar. Estava pensant que... No, és igual, és una bajanada. Explica't. I si disposessin de robots, d'engins amb cos de persona que sense ser-ho semblessin reals? Aleshores, cada nit es podria fer un cens de baixes i així se sabria quin dels contendents s'anota la puntuació del dia. D'aquesta manera es podrien perpetuar les guerres si el poder té tantes ganes de rejar. Ah, exacte! I que no morís ningú, ni per la pàtria, ni per la bandera, ni per l'economia, ni per l'església, ni per res. Estic d'acord amb tu. Els exèrcits començarien amb el mateix nombre de soldats robots. I al final de la jornada, vaja, com si fossin obrers d'una fàbrica, doncs es miraria la producció que hagués obtingut un o altre equip. I se notaria, i posem que en els preàmbuls de la guerra en qüestió s'ha gesticulat que la guerra havia durat uns 100 dies. En acabar això, aleshores es revisarien els censos i un esdevindria un guanyador.
I no faria falta que ningú morís per coses que la majoria ni tan sols entenen. No, la guerra no l'entén ningú, i menys els soldats quan veuen la mort de cara. Miri, senyor Pedro, la meva contribució a fer incruenta la guerra. Ara veuràs la meva contribució. Veuràs. Benvolgut comandant de divisió general Reja Set. Pensava que li havia vingut de cop la inspiració i que es posava a escriure alguna cosa. Sí, és el que faig, però bé. Volia dir alguna cosa més literària. Et sembla poc literari escriure a un general? Et semblen poc literàries les paraules usia i huefema? Si me lo permiten? No, escolti, ja sé que no li han pagat la carrera, però és que... No, no es nada de eso. Solo quería decir que algún día yo seré el autor de una carta que se transformará en un libro y que se titulará Carta al General Franco. ¿Com? No el recordo. Aún no l'ha escrito. ¿Y cómo es que coneix eso? Recuerden que yo hablo con Dios. Deu pometes del pomet, de Déu una, l'anaré. Va, si no fa res, continuï jo amb la meva carta, perquè he de transmetre als generals aquestes idees que em dic. La idea és bona, eh? Podrien esbatussar i només necessitarien tallers per reparar els robots soldats i donar-los una nova utilitat. I així podrien deixar la gent tranquil·la, de tanta guerra, en pau de tanta guerra. Guerra? Pau o guerra? Guerra i pau. Tolstoi. Tornant a la meva carta, jo... No l'acceptaran, ni siquiera la responderan. I saben per què? Per què? Porque es media absurda, porque las guerras son cruentas y buscan causar los mayores daños al enemigo, devastar sus pueblos y sus habitantes. Pero ponerlo algo diferente es absurdo. ¿Qué hi ha més absurd que una guerra on la gent es mata i no sap ben bé per què? Sí, ja és ben absurd, això. I de mi, sabeu què diran anys a venir? Diran que feia teatre de l'absurd. Jo, de mi, del meu teatre. Jo, Manuel de Pedrolo, encasellat al teatre de l'absurd. Quina absurditat! També ho diran de mi i dels meus poemes. I en els fons és que no s'entendrà. El teatre d'operacions. Teatre d'operacions. Així és com anomenen ells els camps de batalla. Teatre d'operacions. Això sí que és absurd. La vida és absurda, això sí. I les situacions en què es troben els meus personatges pateixen d'aquesta absurditat. ¡Bravo! Me encanta, no he entendido nada, pero me encanta la gente que parece que sabe de qué habla. Sí, le ha faltado filosofía, aunque no ha cubierto con lógica. Claro que si hubiera introducido más trigonometría, habría aumentado su estoicismo. ¿Qué caray se empató de la estola? No lo entiendo, que es que no lo entiendo. Deixi'l, perquè és que tan parlant Déu, això ho confon una mica. Sí, és clar, això. Vostè com porta la carta del general? Ah, sí, ja estava a punt d'acabar-la. Déu tingui cura de vostè molts anys. Això els agrada molt. Sí, perquè els fa sentir eterns. Però l'està escrivint en català. Esclar. No la consideraran pas en català, eh? I vigili que no li busquin les pessigolles. Jo sempre escric i escriuré en català, de la mateixa manera que tracto a tothom de tu. Trobo que vostè és servil. Jo sóc servil? No vull dir vostè. Vull dir que si utilitzo el vostè quan parlo amb algú sembla que no estem en plans d'igualtat. I jo crec que la persona és un ens homogènic. Sempre de tu i sempre en català. I si no em deixen publicar en català, doncs no em podran impedir que escrigui en català. Ara que això contenia ser més pobre que una rata. Els meus poemes visuals no necessiten traducció. No tenen idioma perquè no el necessiten. S'expliquen per ells mateixos. És com un misteri desxifrat. Què vol dir? No ho sé, és el primer que va passar pel cap. Misteri desxifrat.
Vagi vostè a saber. Potser sí. Doncs si ets capaç de xifrar i desxifrar aquests misteris visuals, potser em podries ajudar. Com vostè dirà? És que hi ha una cosa que em té capficat i no li trobo l'entranyat. Vejam com t'ho explico perquè no et creguis que m'he begut l'enteniment. A vegades, quan em retiro a dormir després d'haver escrit el meu despatx, ho deixo tot damunt de la taula per revisar-ho quan torno a posar a treballar a l'endemà. Però quan hi torno al matí sovint han desaparegut alguna de les pàgines que havia escrit el dia anterior. Tu pots creure? Això li passa a vostè? Sí, esclar, he dit que m'està passant a mi, aquí si no. És molt estrany. No, digue'm-ho a mi. Sí, sí, a vostè li dic. Sí, i això que passa va molt més enllà que una història de ciència-ficció. I això que la ciència-ficció pràcticament ho admet tot. Jo sóc un apassionat d'aquest gènere, però quan aquestes coses li passen personalment, vaja, que no, eh? M'entens? Com que no, que no. Això només té una explicació. Jo no he trobat cap. Mira, aquí té l'explicació. Saps? Que tornem al tema dels censos. Pensava que havia passat pàgina. Exacte, és un tema de pàgines, però sigui pacient. Un moment. Sigui pacient. Ja. Censura. Agustí li censura els seus escrits fins i tot abans d'escriure'ls. Censura! Viva la muerte! Viva la mort! En este país los retraídos siempre somos carne de cañón. Esto es como un boca, bueno, un boca o un meandre, vagi vostè a saber. Diu que escriu aquest, jo no ho sé si és un estret, però vaja, és que, escolti, la seva explicació és quasi ben tan estranya, com el que em passa amb les cortilles aquestes desaparegudes. A vegades penso que ho he somiat. El cert és que no la vaig escriure la nit anterior, tot ho he somiat. Però no, estic segur que ho he escrit, i moltes vegades, tota la feina de desaparegut de la meva taula quan em poso a treballar de nou. Sí que podria ser que vostè, emboirat per la feina que té al cap, aclaparat per les idees que li bullen pel magí, ferit per les lletres que s'amunteguen per vessar-se en ordre sobre el full en blanc, creu que ha escrit una història i el cert és que no l'ha escrit, només l'ha imaginada. A no ser que vostè sigui sonàmbul. No, jo no sóc sonàmbul. Com ho sap? Dorm amb algú, vostè? No de manera habitual. Ah, així no té manera de saber-ho. Què vols dir? Que jo mateix destrueixo la meva feina? Els viaranys de les nostres ments estan fets de meandres sovint inescrutables. Poeta retardulat. No podies haver dit que els humans són complicats. Sí, però és que si ho dic aquí d'aquesta manera, si no ho has dit de la meva manera, la meva no seria una prosa poètica brusseliana. Brusseliana. Ja tens denominació d'origen. Sí. Va, tornem al tema que tractava. Jo no sóc somnàmbul. I funàmbulo? Porque para lidiar con la censura hay que saber dónde pisa uno. Ni sóc somnàmbul, ni sóc funàmbul, ni res. Em veus a mi anant d'aquí cap allà sobre una corda? Ara que m'hem mirat. Tal com tu apuntes, en aquest país estem tots a la corda fluixa. Doncs si no són imaginacions seves, ni vostè és somnàmbul, no sé què dir-li, ja m'ho imaginava. Ha anat vostè un especialista? Un especialista de què? De què vols que sigui? Doncs un especialista de coses especials. Vaja, de coses inexplicables. Com de ciència-ficció? Assumptes paranormales. O d'ocultisme, o d'extraterrestre. No. O sí. Vagi vostè a saber. Hi ha coses que no podem explicar amb un raonament lògic. I tu què faries? Visitar un psiquiatre. Potser no cal ser tan radical. Parlo seriosament. Parlo seriosament, no sigui que això vagi a més. Això pot anar a més. Oh, col·lega escriptor, m'ha dit que ara només li passa de tant en tant i amb algunes quartilles que desapareixen. Imagini's que tot, absolutament tot el que escriu li desapareix de la nit al dia. Oh, això seria una catàstrofe. A vegades he pensat que era la censura prèvia, que gasta molta tinta vermella censurant els meus escrits, perquè jo, per si no ho sap vostè, jo escric com si jo fos un home lletrat. No. Vostè és un home lletraferit, però també és un ingenu. Pensar que en aquest país on ens ha tocat viure ple de circumstàncies que el duen a l'absurditat un pot ser lliure. No em faci riure, vostè.
Quan escric, res m'atura. Utilitzo la màquina d'escriure com si fos una trinxera. M'hi parapeto al darrere i disparo lletres. A vegades les paraules poden ferir molt més que les bales. Em prenc una llibertat que no existeix i això cou a l'entrecuix dels censors. En definitiva, el poder. Cal que hi posi remei. Vostè no pot continuar així. Saps què crec? No. No sé què creu. Ni tan sols sé si creu. Ni en què creu, si és que creu. Perquè si no creu, no sé si sabré respondre la seva pregunta. Era... Sap què crec? Crec. No saps si els crecs són unes coses que tenen crecs. Per això, se'n tenen crecs. Es pensen en crecs d'un gatxit o crecs. Crec. És un crec. Crec. Un confundit. Crec. Escolta'm, el crec. És un crec. Creu. Saber què és el que crec? Què creu vostè de què? I deixi'm veure si tinc un poema visual per a aquesta ciutat. No, simplement, deixa't estar de dibuixets. I escolta, sóc tot oïdes. Tu no ho saps, però la meva mare va morir al cap de poc que naixés el meu germà petit, el Ramon. Cert, no ho sé. No tenies per què saber. Continuï. Bé, doncs he arribat a pensar que hi ha mons paral·lels. Uns mons que es superposen els uns als altres. Generalment sense interferències, però que a vegades es poden produir contactes. I què és això que passa amb els meus escrits? Penso que s'obre una escletxa i la meva mare els agafa per llegir-los allà on sigui perquè aquí no ha pogut fer. Pensava que portava una creència. Què? Una que em van donar una vegada. Una què? Una targeta. Una targeta. De què? O de qui? Un psiquiatre. Que no se necessito cap psiquiatre. Vol un poema visual? De què? De la seva malaltia. Que no és cap malaltia. Una síndrome? De què? De l'absència. Deixi'm buscar. Aviam. Aquí, aquest de cap. Ciel de France, adequadíssim. No hi veig aquest. On li van dir a vostè que havia anat la seva mare quan va morir? Jo era una criatura i aleshores no ho tenia clar i em van dir que la meva mare havia anat al cel. Exacte. Encara que no existeixi, vostè i jo sabem que no existeix el cel, sinó com a un espai físic i astronòmic. Bé, el que està per damunt. La qüestió és que totes les mares van al cel. Entesos? Entesos, sí. I per altra banda, vostè com imagina aquest món paral·lel on hi ha la seva mare? Des d'on li agafa i li pren tota la seva feina literària? Ja sé que és ficció, però jo imagino que mentre dormo sobre una escletxa sobre el meu despatx i allà la meva mare ja ve així al braç, la mà, estira la mà i agafa els meus escrits. Exacte! Sobre per sobre. Sobre una escletxa per sobre. Exacte què? Què hi ha per sobre de Catalunya? Per sobre de Catalunya no hi ha res. Sol damunt dels nostres cans, aixequem una senyera que ens farà més triomfants. Molt bé. Vostè canta de meravella, però visualitzi un atlas. Un mapa de Catalunya. Què hi ha per sobre de la nostra terra? Què hi ha? Sobre amb la França. Doncs ja està, ja ho té. Ciel de France. Ho entén, això? Entenc el que vols dir, però no et sembla això una mica inversemblant? Sí, potser, clar. Però és que vostè té alguna explicació millor? Deixa'm que vagi pensant. És que sou estranys, els poetes.
Com ho has dit abans, que eres? Que m'he dit el que és, que he dit tantes coses que... Ah, ja me'n recordo, que t'has definit com el poeta del significat insignificant. Sí, però hi poden haver dit altres, eh? Per exemple, poeta d'insignificants significats, o poeta de significants ignífugs, o poeta de radicals ambigus, o poeta de radicals... Para. Poeta del que vulguis. Per mi, com si vols ser el poeta de la carrerada. Home. No, vull dir, carrerada mosca petita. Señores, señores, que la guerra no espera. ¿Me permiten que les enseñe una cosa que les puede interesar? Está muy lluny. Estic una mica cansat. No, no, si está aquí mismo, ni se muevan. Paso pantalla. ¿Com? ¿Qué? ¿Hi ha empreses al mig de la guerra? Son empresas, pero no es ningún negocio. Aquí los únicos que hacen negocios son los fabricantes de armas, los fabricantes de uniformes y las putas que acompañan en la retaguardia a todos los ejércitos. Ya, ¿y doncs qué es eso? ETTs, empresas de trabajo temporal. Las crearon para acoger a los voluntarios y a los suicidas. Una oficina para cada ejército, todo muy legal, todo con papeles. Aquí sin papeles no eres nadie. Trabajo temporal. Firman el alistamiento con una fecha y el finiquito se deja la fecha en blanco, a no ser que seas un suicida con un propósito muy claro. Quina sofisticació. Té raó, eh? Començo a pensar que no és cert això que diuen, que intel·ligència militar és un oxímoron. Ha tingut gràcia, això que es digui. No es veu, eh? No, ho vaig sentir en una pel·lícula. Una pel·lícula que encara no ha filmat. I qui eren els protagonistes? No ho sé, perquè encara no han nascut. Vaja, que tu saps moltes coses, però que no et serveixen. Home, tampoc és això. Aviam. No em pregunti com, però jo en sé el nom de les illes més grans de l'arxipèlag japonès. I vostè em preguntarà, de què em serveix, oi? De què et serveix? Per ara no em serveix de res. No, però ja veurà vostè que quan estiguem immersos en la Segona Guerra Mundial, aquesta informació me la trauran de les mans, serà important, me la trauran de les mans. Comprin noms de les illes japoneses, me les treuen de les mans, comprin una oferta del dia, illes japoneses. Sí, mira, el general MacArthur estarà content si li ofereixes l'arxipèlag japonès que li s'ha fet. Aleshores, seràs un home afortunat. MacArthur? No el conec. Sí, però... El general MacArthur? No sé, no sé qui és. Me'n vaig. Però tornaré. On va? No, jo no vaig enlloc. És una frase que haig de venir a dir al general MacArthur. I serà famosa. Un dia t'explicaré en quin context ho dirà. D'acord. Però deixi'm confessar-li una cosa. Una vegada quasi em va servir saber el nom de les illes japoneses. Era París. I vaig veure una noia molt bonica amb trets orientals. M'hi vaig apropar i em vaig xiu-xiuejar el que jo creia que serien les paraules que m'obririen les portes del sol ixent. Les illes japoneses. Exacte. M'apropo i li dic... Hokkaido, Honshu, Shikoku, Kyushu. I res. Sembla ser que era xinesa i les illes japoneses li portaven una merda. Escolta, no li vas ensenyar la teva col·lecció aquesta de poetes, de poemes visuals? Igual això... En aquell moment no se'm va ocórrer res. Però, a més a més, aquesta gent és molt complicada i se'm va passar pel cap que potser estaria bé de fer-li un joc de mans. Ah, que és veritat! Que tu eres especialista en màgia. I què li vas fer a la xinesa, eh? Què li vas fer a la xinesa? No volia fer-li el truc de treure-li una moneda de darrere de l'orella. I no sé què devia pensar i va acabar sent ella la que va fer el joc de mans. Per què? Què va fer? Em va fotre un xec d'hòsties a la cara dreta i amb tanta força que em va desencaixar la barba de l'esquerra. És que devia semblar un bon poema. Canta de poeta, fustigada per la fúria del sol i gent. Escolti. Se n'adona que des que hem arribat no hem escoltat cap tret? Se suposa que en un camp de batalla el que hi ha soldats,
trossos de soldats, vehicles, trossos de vehicles, sang, molta sang, fum, molt fum, i soroll de bales de totes les calibres. I un caos infernal. Exacte, un caos infernal. Gent corrent d'aquí cap allà, gent amagant-se, gent atacant, gent retrocedint, i en general, gent atemorida. Sí, en general, gent atemorida. En general, sense els generals, que contemplen el teatre d'operacions des d'una posició privilegiada. I si l'absència de soroll és perquè se'ls han acabat les bales? I si ara el que disparen són lletres? O potser són paraules? O potser fins i tot disparen poemes? O potser té raó i han après de vostè. Com? De mi? Què vol dir? Sí, fa una estona vostè ha dit: quan escric res matura, utilitzo la màquina d'escriure com si fos una trinxera. M'hi parapeto darrere i disparo lletres. Ah, sí. Potser disparo lletres. ¡Derrapando a Fernando! Una per tu només. Ja està, posem-ho bé.
mirant l'escenari, mirant l'escenari. Fins que aquest senyor us mani una volta. Total en un... Mira que vaig aprenent notes del tenius. Veïa, on hi hagi un servei oficial que vulgui comprar els cadàvers. Brrrrla, brrrrla, brrrrla. Brrrrla, brrrrla, brrrrla. Digue'm més a poc a poc, que si no no em dones temps d'escriure aquestes coses. On de jorna? On de jorna? Esto què és? Esto és català? Sí. La noia! La noia, la noia que venia del futur voldria tornar enrere. Voldria ser regressiu. Molt bé, jo crec que amb això ja en tenim prou. A ver, señores, se acabó la visita facultativa, que veo que tengo más clientes. A ver, a la de tres se me giran todos. A la derecha. Una, dos y tres. ¡Ah! ¿Qué? ¿Qué? No, perdón, ¿qué? Això és el final de trajecte, ja? No, això és trajecte final.